En un poble al nord d'Escòcia, molt a prop del llac Ness i envoltat de boscos que semblaven murmurar secrets antics, hi vivien una dona anomenada Isolde i el seu marit. Ella era coneguda per la seva bellesa freda, pell blanca i uns ulls que brillaven amb una foscor profunda. I el seu marit, l'Eric, era un apassionat per l'artesania de fusta. La treballava de manera autodidacta i després d'una selecció molt acurada de la fusta, n'extreia objectes decoratius molt ben elaborats i amb el material que li sobrava en feia estris de cuina. Vestia pantalons de pana, la típica camisa de franela a quadres i tirants, sense complicacions, així de senzill. Sempre amb la pipa als llavis, això sí, i la dentadura tacada i absolutament descontrolada. Una nit, mentre la lluna plena il·luminava la vall amb una llum blavosa i irreal, la Isolde va sortir al jardí, on creixien plantes que semblaven respirar per si mateixes. Al fons del jardí tenien instal·lat un petit invernader on cultivaven petites plantes autòctones dels boscos de l'entorn i també de països llunyans. A la Isolde li agradaven les plantes medicinals, i d'una de les plantes va extreure un líquid entre transparent i amb una llum com platejada. Un extracte molt rar. Va treure una petita ampolla de vidre i la va omplir d'aquell estrany líquid que brillava amb una llum pròpia, com si dins d'ella hi hagués guardat un univers en miniatura. Era una substància coneguda per la Isolde, però per molt poca gent en tota Escòcia. Potser una o dues més i prou. Encara recorda la vella que li va ensenyar el poder d'aquesta planta i que vivia en una casa mig abandonada a les afores del poble d'Inverness, a la vora mateix del llac Ness. Barrejant una gota d'aquell extracte líquid no només afectava el cos, sinó també la ment, distorsionant la percepció de la realitat. El seu pla era simple però cruel: enverinar l'Eric, perquè es perdés en un món de somnis i malsons on ella seria, o almenys era el seu objectiu, ser la reina de les ombres. En el suposat cas, és clar, que aquell misteriós extracte funcionés com era d'esperar. Va posar una gota d'aquella substància en la infusió de l'Eric, un te aromàtic que es prenia cada matí per comprovar què passava. L'Eric no s'imaginava que la Isolde faria quelcom tan maquiavèlic. Tot just va fer el primer glop al deliciós te. Als pocs segons d'ingerir-lo, una calidesa estranya va començar a escalfar-li les venes, fins i tot podia sentir el verí penetrant dins els ossos, i a poc la seva visió es va anar distorsionant. Estic marejat. Em sento molt estrany, Isolde. No sé què em passa. No sé, va dir l'Eric amb una veu molt dèbil. A través de la finestra veia com els arbres del jardí es transformaven en monstres amb urpes metàl·liques i les fulles s'havien convertit en cares que somreien de manera sinistra. La casa, que abans era un refugi on s'hi respirava un ambient càlid, es va convertir en un laberint de passadissos infinits i portes obertes on hi veia imatges estranyes, jugant amb la seva ment com si fos un joc macabre. El que l'Eric no sabia, després de 28 anys de casats, ni s'imaginava, era que la Isolde no era només una dona malvada, sinó que també tenia un poder surrealista que transcendia a la comprensió humana. Ella estava aprenent a manipular la realitat, crear mons de somnis i malsons a voluntat i jugar amb la percepció dels qui la rodejaven. La seva ànima era un laberint de foscor, però la Isolde encara no dominava aquest do. Encara era una mica inexperta en les males arts. Enmig d'aquest caos, l'Eric seguia visionant com la seva pròpia figura es transformava en una ombra que caminava per les parets humides de la casa. Caminava sense sentit per un paisatge que semblava sortir dels somnis més obscurs.
Entre els quadres que hi havia penjats en una de les parets hi havia un mirall que es va convertir en un portal cap a mons desconeguts i en el que l'Eric s'hi va introduir transformant-se en una ombra atrapada en un mirall. Mentrestant, la Isolde observava plàcidament com el seu marit es perdia en aquest món de fantasia i horror, alhora que de la seva boca sortien fortes i sorolloses riallades. Havia aconseguit el seu objectiu, enviar l'Eric a un món que formava part d'un univers surrealista. Tot i així, l'Eric encara podia sentir, podia respirar, olorar, palpar i captar emocions en aquell món fragmentat i tenebrós on l'aire era carregat de misteris. La seva desaparició, però, no va deixar de cap manera ni una simple ferida en el cor de la Isolde, perquè per ella allò no era més que un joc. Ara bé, passats 6 mesos, la seva ment, ara envaïda per la culpa i el remordiment, es preguntava si hi hauria alguna manera de desfer aquell encantament del món distorsionat on va enviar l'Eric i rescatar-lo de la seva nova existència que no era res més que una ombra reflectida en un mirall. Però l'Eric seguia allà empresonat i el poder que la Isolde havia desfermat de manera conscient semblava que irremediablement es va tornar en contra seva, deixant-la atrapada en un univers de foscor i desesperança per no trobar la solució. El sonar d'un despertador desvetlla la Isolde. Només ha estat un malson. L'Eric obre els ulls i, encara mig adormit, intenta escoltar la Isolde, que li explica que acaba de tenir un malson molt divertit. I així, en aquell poble de somnis i malsons, la història de la dona malvada que enverinà el seu marit es va convertir en llegenda, en un relat surrealista que encara perduren els ecos d'alguns dels més enigmàtics boscos d'Escòcia, on la realitat és només una il·lusió i el terror s'amaga en cada racó de la ment d'aquells que passegen de nit per aquells boscos.